Què tal? Bona tarda. Benvingudes i benvinguts a aquesta sala del Caixa Fòrum Tarragona. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest divendres 2 de desembre, per cert, vigília, dia previ al Dia Internacional de les Persones amb Discapacitats. En nom de l'Associació Aurora, els vull agrair la seva presència, la vostra assistència a aquest acte tan especial per l'entitat. I també un agraïment, evidentment, a la Fundació La Caixa, que ens acull, que ens fa d'anfitrions en aquest acte tan especial i en aquest espai, en aquest auditori del Caixa Fòrum tan bonic. A l'entrada us hauran lliurat un parell de butlletes. Una, us ho recordo, és per valorar, si ho desitgeu, de manera anònima l'acte d'avui, quan marxeu, i l'altra per si voleu rebre informació de les activitats de l'Associació Aurora. Sapigueu que quan marxeu podeu dipositar, si voleu, les vostres butlletes a l'urna vermella que teniu a l'entrada de l'acte, a la taula que hi ha a l'entrada de l'acte. Comencem, doncs, aquest acte titulat Salut i Natura. Us explico breument com serà el format d'aquest acte. Primer us parlarem de l'Associació Aurora, que és l'entitat que organitza l'acte i que, en fi, enguany està de celebració doble, 25 aniversari del seu centre especial de treball i 35 anys de fet de la fundació de l'entitat. Després projectarem el vídeo Salut Mental i Natura, un vídeo que presentem avui, que s'estrena avui i que explica la tasca i l'experiència de l'entitat durant tots aquests anys i que mostra a més a un equip de treballadors realitzant tasques al bosc. Després presentarem els dos ponents que ens parlaran de salut i de la seva vinculació amb la natura i finalment obrirem un debat, un espai de diàleg amb vosaltres per conèixer les vostres inquietuds, les vostres preguntes i les vostres opinions. Com us deia, aquest acte, Salut i Natura, important, molt important per l'Associació Aurora, forma part d'aquestes activitats de celebració del 25è aniversari del Centre Especial de Treball de l'Associació. Enguany, com us deia també, l'entitat celebra 35 anys des de la seva fundació. Aquesta proposta també forma part dels actes que promou l'Ajuntament per commemorar el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Enguany, recordem, sota el lema, moltes coses a dir i moltes maneres de dir-les. L'Associació Aurora és una entitat social sense ànim de lucre que es va crear l'any 1987 per iniciativa de familiars de persones afectades de malaltia mental. Val la pena recordar aquest fet i aquesta data, 1987, perquè han passat 3 dècades i mitja. L'objecte social de l'entitat és la millora de la qualitat de vida de les persones amb problemes de salut mental i dels seus familiars, així com la defensa dels seus drets i també la protecció, la conservació i la millora del medi ambient. Els seus objectius principals per assolir-los són la inserció social i laboral d'aquestes persones afectades amb malaltia mental, el suport i atenció a les seves famílies i la promoció de projectes de recuperació d'espais naturals. Inicialment, els fundadors de l'entitat, els mares i mares de persones amb problemes de salut mental, es van ajuntar per a buscar recursos i el suport necessari per als seus fills. Primer van donar un enfocament més assistencial a l'entitat, també un enfocament més lúdic, i posteriorment van promoure el Centre Especial de Treball. Això va ser l'any ja 1997, quan obre al barri de Sant Salvador aquest centre de treball, on té actualment, a Sant Salvador, on té actualment la seva seu. Un centre que integra social i laboralment una vintena de persones amb malaltia mental. Al principi, el centre de treball era un taller de manipulats, però posteriorment i especialment a partir de l'any 2007, l'entitat va posar en funcionament les seves brigades de jardineria i treballs forestals i es va especialitzar en la recuperació d'espais naturals, que segurament és el que avui coneixem més de l'entitat Aurora. Els darrers 15 anys ha impulsat nombroses actuacions i projectes de recuperació d'espais naturals, especialment en el tram baix, en el tram final del riu Francolí i també al litoral de la nostra ciutat. També ha dut a terme moltes activitats d'educació i de voluntariat ambiental i algunes tan conegudes com la plantada popular del riu Francolí. Des d'aquest any 2007, per tant ja fa 15 anys, l'Associació Aurora ha portat a terme projectes de recuperació d'entorns
a tot el camp de Tarragona, en espais com el riu Francolí, com us deia, el riu Glorieta, el torrent dels Garidells, el riu Gaià, el bosc de la Marquesa, la platja Llarga, els Morrots de la Sabinosa, l'Anella Verda de Tarragona, la platja dels Muntanyans, en fi, infinitat d'accions i d'espais naturals. Actuacions que han permès copsar els beneficis del treball en espais naturals per a les persones que integra l'entitat. I això fa que aposti decididament per treballar en aquest àmbit. Això és el que ens porta, de fet, avui a fer aquesta activitat, aquesta conferència i aquest debat titulat Salut i Natura. En l'acte d'avui, doncs, Aurora vol donar a conèixer la seva tasca i donar constància dels beneficis que comporta aquest contacte amb la natura, amb els nostres espais verds, sobre la salut en general, però especialment sobre la salut mental. L'Associació Aurora, amb la seva experiència, ha pogut comprovar de primera mà els efectes positius que genera la natura sobre la salut mental. En aquesta conferència abordarem amb detalls aquests aspectes. De seguida us presentaré els dos ponents. Val la pena més recordar que Aurora forma part de la Federació de Salut Mental de Catalunya i de la Xarxa per a la Conservació de la Natura. Avui ens acompanyen en aquest acte representants de les dues entitats. Així que moltes gràcies, benvinguts i benvingudes a aquest espai del CaixaForum. Abans de presentar-vos els ponents, abans de conèixer les seves reflexions i els seus arguments, avui com que estem d'estrena i volem celebrar els 35 anys de la Fundació d'Aurora i els 25 anys de la creació del Centre Especial de Treball, és el moment de presentar-vos i d'estrenar-vos un vídeo sintètic, un vídeo titulat Salut Mental i Natura, i que d'alguna manera és una presentació en societat, en públic, del que és Aurora després de 35 anys de funcionament. Així que anem a veure aquest vídeo que avui estrenem. Está cerca, pues toma un poquito. El que fem aquí és netejar les sabines, perquè és una espècie protegida molt important d'aquesta zona, i netegem les sabines que estan colgades de bítxol, traiem el gentiscle, que competeix amb la sabina per la llum. També retirem els troncs que hi ha tirats al terra, la llenya que pugui provocar, que pugui ser combustible per provocar incendis, arbres que hagin caigut pels temporals. L'Associació Aurora són la millora de la qualitat de vida de les persones amb malaltia mental i dels seus familiars, i també la millora i la protecció d'espais naturals. Al Centre Especial de Treball realitzem treballs de recuperació d'espais naturals i també tot tipus de treballs de jardineria. Aquest tipus de treballs permeten al nostre col·lectiu insertar-se a la societat i tenir un treball remunerat. Cada vegada més el que estem veient és que hi ha una necessitat creixent de gestionar espais boscosos, com en el que ens trobem ara, el bosc de la Marquesa,
degut a diversos factors, principalment a l'abandonament agrícola, i el que veiem també és que amb l'evolució, amb el pas dels anys, les persones que integrem treballant en espais naturals com aquest els és molt beneficiós per la seva malaltia. Almoçar! De l'entitat, estic molt orgullós del que el meu fill pugui tindre una feina remunerada que a la vegada serveix per satisfacció pròpia i també com estigui integrat dins de la societat. El fet de treballar amb els meus companys en aquests entorns et fa sentir molt útil, et fa sentir una millor persona, perquè estàs ajudant a recuperar espais naturals i et motiva molt el fet de poder aixecar-te cada matí a venir a treballar aquí, al bosc. Possible a l'acte que anem a fer, aquesta conferència debat, així que demano a la Sílvia Gili i al Ricard Martínez, els dos ponents, que pugin a l'escenari i comencem. Ricard Fernández, he dit Martínez, no? Perdona. Endavant. Un aplaudiment per la Sílvia i el Ricard. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Aneu prenent nota també per si després voleu fer comentaris, reflexions, preguntes a les dues persones que ens acompanyen avui, que són realment expertes en el tema i que ha triat l'associació Aurora per compartir aquest tema tan important com és el de vincular la salut i especialment la salut mental amb la natura. La Sílvia Gili Olmeda és llicenciada en Biologia i Filosofia per la Universitat de Barcelona, especialitzada en temes de conservació de la natura i gestió del patrimoni natural. És naturòpata especialitzada en alimentació i nutrició, fitoteràpia, aromateràpia i gastrobotànica. Màster en gestió de projectes de cooperació internacional, postgrau en participació ciutadana i desenvolupament sostenible, postgrau en pedagogia de les ciències. Els currículums són amplíssims, miro de fer-ho el més sintètic possible. Coordinadora del postgrau sobre boscos terapèutics de la Fundació Universitat de Girona i fundadora de Selvans. A nivell de publicacions, ha signat Vivint el Medi, de l'editorial Grau i Boscos i Salut, perdó, que edita la Universitat de Girona. Això la Sílvia Gili Olmeda. I el Ricard Fernández Molinet és llicenciat en Ciències Geològiques per la Universitat de Barcelona, tècnic esportiu de mitja muntanya, postgrau en Significats i Valors Espirituals de la Natura, de la Fundació de la Universitat de Girona, curs d'especialització universitària en guiatge en boscos terapèutics, curs d'especialització universitària Montserrat, Natura, Cultura i Espiritualitat, coordinador d'excursionisme de guies de muntanya de Montserrat, membre de l'Associació Espanyola de Guies de Muntanya, de l'Escola Catalana d'Alta Muntanya, acreditat a la Unió Internacional de Mountain Leaders, acreditació de guia de bon coneixedor del Parc Natural de la Serra del Montsant, coordinador del curs Contemplar la Muntanya, membre de l'equip del programa El Pont de Mahoma de Tarragona Ràdio, vocal de la Junta del Grup
Cavall Bernat, col·laborador amb la Taula de Natura i Salut de Catalunya i la Xarxa per a la Conservació de la Natura i autor del llibre Què bonica és la muntanya, escrit o publicat el 1989 per publicacions de l'Abadia de Montserrat. Ricard, Sílvia, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació, la invitació d'Aurora. Una ponència, ells faran una ponència conjunta o seguida. Comença la Sílvia, després el Ricard, a partir d'aquí alguns dubtes o preguntes que jo pugui tenir com a moderador de l'acte, però bàsicament el que buscarem és la vostra participació, la vostra implicació, perquè ens agradarà molt tenir els vostres inputs, els vostres comentaris i les vostres opinions. Així que, Sílvia, bona tarda, benvinguda, endavant. Gràcies, Ricard. I moltes gràcies a l'associació Aurora per convidar-nos. De fet, jo fa molts anys, no?, de quan estava en temes de conservació de la natura, que ja vam començar a treballar amb l'associació Aurora per treballar els projectes sobretot del riu Francolí amb persones, no? No només amb tècnics que anaven al riu i feien un projecte de conservació, sinó que intervinguessin les persones, aquesta manera de treballar diferent, no?, a través de la participació. Per tant, és bonic, no?, retornar, no?, això és un plaer estar aquí. Llavors, a mi aquests dos conceptes de salut i natura, no?, són dos conceptes que al llarg de la meva vida s'han anat trobant, no?, i al final, doncs, a nivell laboral, doncs, els he acabat fusionant. I m'agradaria començar definint salut, no?, perquè tots busquem la salut, busquem el benestar, busquem al final la felicitat, no?, que va molt lligat amb tot això. I estem en una societat que ens dediquem a compartimentar-ho tot, no?, fins i tot hem classificat, no?, segons l'OMS, la salut té com diferents potes. Parlem de la salut física, de la salut mental o psicològica, de la salut social i de la salut espiritual. Però al final, a les nostres vides, tot això no ho anem separant, no? És un concepte integral. Per tant, tenint com a fons, no?, de mirada d'aquesta salut que busquem tots, que a vegades, no?, aquestes potes, alguna ens falla més que l'altra, però que al final les hem de tenir totes ben compensades, no?, per estar bé, per tenir benestar, per ser feliços, no? Per tant, tenim aquest, no?, aquest concepte de fons, que és la salut, i després tenim l'altre concepte, que és la natura, no?, que de fet som una de les úniques societats que la natura la veiem com una cosa, de les úniques societats, la societat occidental em refereixo, que la natura la veiem com una cosa externa a nosaltres, no?, que estem nosaltres i hi ha la natura per un altre lloc. I és la frase tòpica, no?, igual que salut integral, no?, tenim la frase que nosaltres som natura, però és veritat, no? Llavors, a mi m'agradaria explicar-vos una mica, de fet abans ho comentàvem amb el Jaume, no?, que nosaltres quan estem a la natura no cal que ningú ens expliqui que ens va bé i no cal que ens expliquin que ens va bé a nivell emocional, a nivell físic, no?, a nivell social. Ja ho sabem i ja està, i és així, no? Tot i això, jo us explicaré, us faré algunes pinzellades, no?, perquè tenim poca estona, de quina manera i quines explicacions actualment es donen al fet de que la salut, de que la natura ens beneficia. No? Per exemple, una de les teories o una de les, no?, de les explicacions per les quals la natura ens promou la nostra salut és, per exemple, en el cas dels boscos, que és el que m'he especialitzat jo més, perquè és diferent estar en un bosc, estar en un riu, que estar en el mar. No? Tots ens beneficien, però sí que cada lloc ens desperta coses diferents, no?, cada un d'aquests espais. Per exemple, el bosc, els boscos, no?, que l'associació Aurora, una de les, no?, en el bosc de la Marquesa, és un dels espais emblemàtics on es treballa, per l'estructura del bosc, pel sol fet que el bosc està format per arbres, no?, que ens donaria com, serien com les parets, i les capçades dels arbres, inconscientment per nosaltres això ens dona protecció, perquè és que és com si estiguéssim en una casa. Val? I hem de recordar que nosaltres som animals, som primats, i que originàriament la nostra genètica està adaptada a aquests espais. Per tant, nosaltres, tot i que no hi anem conscientment pensant això, quan estem en aquests espais, el nostre cos, la nostra biologia, s'adapta. És l'espai que reconeix com a llar, no?, com a espai natural. Per tant, aquesta seria tota una línia d'explicacions, no?, per exemple, en el cas dels boscos, perquè aquests boscos ens són favorables. No?
altres línies de... Tot això està com fonamentat amb articles, amb, no?, amb estudis científics que recolzen tot això, és a dir, no m'estic inventant, no? Una altra línia d'estudis és, per exemple, totes les condicions que ens donen el fet d'estar en un bosc. Són espais on les condicions climàtiques sempre són molt similars, és a dir, pot estar fent molt de vent, però si estàs en un bosc, allà no el notes tant el vent, ni tampoc els canvis de temperatura bruscos, no? Per tant, nosaltres també, quan estem allà, això inconscientment ens dona la informació, ens està dient que estem en un lloc estable i segur. Val? Tot això seran factors que després faran que nosaltres, amb això que diem que estar en el bosc ens relaxa, ens fa estar més, bueno, la natura, més tranquils, les explicacions en part venen per aquí. Altres factors, no?, que explicarien això, per exemple, és tot l'oxigen. Són espais, la natura, on hi ha molt més oxigen. Per tant, ens és molt més fàcil respirar i oxigenar-nos. No? És tot el, no?, tot el funcionament del nostre organisme és a través, no?, del sistema circulatori que transporta la sang a totes les cèl·lules del cos. Per tant, estaríem en un ambient, no?, que hi ha molt més oxigen. Una altra explicació és la quantitat de llum que ens arriba en aquests espais. És una llum natural, no?, aquesta llum d'aquí és totalment artificial, no? No té res a veure si estem en una llum natural, no? Com la integrem, com, no? De fet, ens ajuda, no?, a fer vitamina D, no?, a uns processos metabòlics. Per tant, tots aquests aspectes, no?, estan a la natura, doncs el nostre cos ja està programat per això, no? Més teories que recolzarien tot això, no? Aquests serien com aspectes físics, no? Hi ha un altre físic molt important, o químic diríem, que és tot el que respirem quan estem en els boscos, no? De fet, últimament s'està parlant molt de tota la química del bosc, tots els terpens, no?, que són aquestes substàncies que alliberen tots els vegetals, arbres, per comunicar-se entre ells. Tot això nosaltres ho inhalem, ho respirem i també a través de la pell ens entra, no? I és tota l'aromateràpia, no?, que està molt de moda dels olis essencials, no?, que anem amb potets fent barreges, no?, fent sinergies, en un bosc o a la natura ho tenim de manera natural i són combinacions que tenen milers d'anys, és a dir, no?, el fet de que tinguem una pineda, que tinguem una alzina, la combinació d'espècies que hi ha, que formen ecosistemes no?, que tenen combinacions de fa centenars d'anys o milers d'anys, són fórmules perfectes, és a dir, les olors, les combinacions són perfectes. Nosaltres quan això ens entra és el que ens millora el sistema immunitari, no?, el que fins i tot, bueno, ens millora els sistemes, els diferents sistemes, no?, del nostre organisme. I també un altre dels components importants és tot allò que està a l'aire, no?, a part d'aquests aromes, d'aquestes essències que provenen dels vegetals. En l'aire està ple de bacteris, fongs, no? Nosaltres al nostre organisme tenim més bacteris i fongs que cèl·lules. És a dir, tot el nostre tracte digestiu, tota la nostra pell, si no fos per tots aquests acompanyants que portem a sobre, nosaltres no podríem funcionar, no podríem digerir, no podríem fer res. Quan estem en aquests espais, com que tot l'aire està carregat d'això, de bacteris, de fongs, els anem recarregant nosaltres. Per tant, això fins i tot ens millora la nostra flora intestinal. Sí, perquè els anem incorporant. Per tant, són tot d'elements que no en som conscients, però quan tu vas a un espai natural t'estàs carregant de tot això. No? Una teoria, una altra, no?, que està bastant desenvolupada, és la teoria de l'atenció, de Kaplan, que ens diu que nosaltres tenim dos tipus d'atenció. No? Una atenció és la dirigida, quan nosaltres posem atenció, no?, estem escrivint a l'ordinador o estem fent una feina que necessita molta atenció, o estem aquí, no?, rebent molta informació, és una informació dirigida, que hem de posar molta energia del nostre cos per estar amb aquest tipus d'atenció. Quan anem a un bosc, a un espai natural, aquest tipus d'atenció ens queda en un segon terme, no l'utilitzem, i el que fem és una atenció que es diu involuntària, és una atenció molt més relaxada. Estem atents, estem desperts, no estem allà dormint, però el que fem involuntàriament, quan estem en espais oberts, això de la natura, és activar aquesta altra part. I això el que fa és que ens relaxa tot el sistema parasimpàtic, ens activa el parasimpàtic, que és el sistema que ens fa més estar més relaxats, i el sistema nerviós simpàtic, que és el que ens fa estar amb l'adrenalina, no?, que sempre el portem a tope i que no ens deixa baixar,
aquest ens queda relaxat. Llavors, només per aquest fet de on enfoquem la mirada, com, no, com estem, això ja ens porta implicacions a nivell d'organisme impressionants. No, això només per veure com només estan allà, no? Diferents teories que ens expliquen com ens promou la salut, no? L'estar a la natura. Després podríem entrar en altres aspectes, no? Com per exemple a nivell social, no? Nosaltres, de fet, comencen a haver-hi molts estudis d'escoles, no? Que estan al bosc, que estan a la natura, com la gestió de conflictes, com... Bueno, és molt més senzill tot. Llavors hi haurien com moltes teories també per explicar això, no? Una seria que, com que la natura, potser el Ricard després això desenvolupa més, no? Però com que la natura, per exemple, tots els... no sempre ens han ensenyat que la natura competeixen les espècies entre si, no? Competeixen per la llum, competeixen pels recursos... Cada cop es veu més que no és així, que és, són sistemes cooperatius, de fet. Tot el sistema d'arrels dels arbres el que fan és ajudar-se, passar informació, passar nutrients, els arbres que estan a vegades més, no, més tocats, a altres els hi passen nutrients, alguns que estan gairebé morts els hi continuen passant nutrients, no, per si revifen. Per tant, és un sistema cooperatiu. Llavors, cada cop hi ha més teories que el que ens diuen és que el fet d'estar a la natura, nosaltres veiem tot com funciona tot això. No? Inconscientment incorporem tots aquests valors que hi ha a la natura en el nostre fer. No? I després potser també ho desenvolupem més en temes de, no, dels cicles de vida nostres, no, en comparació. I, però com veieu, bueno, hi ha moltes, no, moltes, molts estudis, moltes investigacions des de diferents mirades de com el fet d'estar a la natura ens millora el benestar. Que tampoc és que vas allà un dia i ja ho tens tot fet, no? És, no, vull dir que sí que ja sabem que va bé, però també vull dir que no. És un... però sí que... que és un aprenentatge, que quan hi vas i veus que et funciona, no? Si vas anant-hi, llavors com hi vas anant, aquesta natura? No? És molt important l'actitud, no? I amb aquesta actitud, no pas el Ricard, que ens desenvoluparà quina actitud hem de tenir, no? O de quina manera acompanyar les persones per desenvolupar aquesta altra mirada, per obtenir aquests beneficis. Bé, Sílvia, doncs moltes gràcies per donar-me pas. És certament un tema, això sóc guia de muntanya, però la titulació que se'ns dona a nosaltres és tècnic esportiu. Nosaltres hem hagut d'accedir a una acreditació professional a través de la idea que un professional de la muntanya ha de ser un entrenador. De fet, nosaltres som entrenadors. I això lliga molt fins i tot amb la consideració que la natura ha donat, doncs, per exemple, a l'administració, que ho ha de posar tot en calaixets. No? I per tant, doncs, quan tu mires què s'entén la natura o l'espai natural com a àmbit, et trobes que, per exemple, un camí és un equipament esportiu i un refugi és un equipament esportiu. Per tant, moltes vegades, i jo com a guia em trobo moltes persones que quan els fas una proposta d'excursió et diuen bueno, però és que jo podré. Escolta, però si es tracta d'anar a estar en un lloc, a l'entorn natural, no és una qüestió de córrer, no és una qüestió de competir. És una inquietud que en certa manera sembla que limiti moltes persones perquè entenem això com un equip esportiu. Clar, el boom de les curses de muntanya, i el pobre Kilian Jornet està pagant per tothom, no? Pobre home, fins i tot està allà a Noruega, imagina't. Ens fa entendre gairebé que la salut ens ha de venir a través d'una pràctica esportiva, que això és un tòpic, no? Vull dir, jo sóc saludable perquè faig molt d'esport. L'altre dia estava parlant amb una noia també que fa anys organitzava curses de 100 quilòmetres. Ja veurem d'aquí uns anys com estaran les articulacions de totes aquestes persones. No? Vull dir, és natural això. El que és natural és caminar. I caminar no tan sols pel fet doncs, de... És que clar, així es puc, un pot més i un altre pot menys. És el mateix que diu la Sílvia, doncs aquí competir. No. La natura ens està parlant d'una acció de cooperació, ajuda mútua i sobretot adaptació. I en aquest cas, clar, jo m'agradaria parlar del terreny de joc. Però un terreny de joc com entenem
una cosa pueril, una cosa lúdica, no és una cosa pueril. El joc és fins i tot previ a la cultura. I nosaltres, a través d'aquestes accions, aprenem. Aprenem i ens fem grans. Sempre estem jugant. L'excursionisme, per exemple, en el fons és un joc. Qui està posant les normes? Doncs la natura. Moltes vegades et trobes gent, quan vas per allà, i, jo què sé, amb la ràdio. Oh. Escolta, pots apagar la ràdio? No, jo tinc el dret de... No, perdona, jo a mi això em posa molt nerviós, eh? Perdona, a la natura no tenim drets, no estem en una ciutat. I això és un fet important, eh? Que hi ha alguna separació. Això ens fa que moltes persones doncs, entenguem que estem deixant allà on estem nosaltres, aquest àmbit urbà, som una espècie gregària, però ens n'anem a un entorn natural al qual nosaltres pertanyem. Hi ha un pas d'un lloc a un altre, però és que aquest lloc demana una adaptació. No és un jardí la natura. És un espai en el que nosaltres ens hem d'adaptar. Aquest joc d'adaptació, i he dit joc d'adaptació ja, és molt seriós. Com deia un autor sobre un clàssic sobre el joc és una cosa molt seriosa. Perquè inclou una actitud. I aquesta actitud és no el fet d'anar d'A a B, aquí hi ha el Joan, per exemple, el company guia, doncs que això també fa molt d'èmfasi quan en parla, no? L'important és el que hi ha entre A i B. Això és el típic que diu, bueno, l'important és participar, no? O no, no, l'important és el camí. Sí, efectivament, efectivament. El camí, l'actitud i el que ens trobem al llarg d'aquest camí. El guiatge, per mi, no és aquesta idea de liderar tots darrere. Vinga, seguiu-me, no? O dir, no, no, fixeu-vos en el que faig jo, eh? I feu exactament el mateix. Cadascú té la seva pròpia necessitat. Per tant, jo, des de la pràctica del guiatge, descobreixo que hi ha unes demandes que té cada persona i que estan molt relacionades amb aquest benestar. No pas amb una pràctica física. I que sobre la mínima que el guia actuï més que com informador, això és un llentiscle, això és una edelweiss, això és una alzina, sinó que intentes fer la feina de facilitador, cadascú que està fent la seva feina s'integra amb aquest entorn natural. No? La Sílvia parla del bosc, evidentment jo he de parlar de la muntanya també, no? La muntanya, per exemple, o sigui, el que hem d'entendre és que hi ha, són conceptes ancestrals. El Sílvia diu, és com tornar a casa, efectivament, la natura, però totes les accions que estem fent a la natura és com tornar a casa. Caminar, quan érem caçadors-recolectors, abans dels assentaments del Neolític, doncs hi ha llibres que diuen és que no hi havia problemes aleshores, perquè el fet de caminar fa que si jo em discuteixo amb el que va al meu costat, jo vaig cap aquí i ell va cap allà. Els problemes van començar quan ens van posar a tenir veïns, un al costat de l'altre, perquè sempre tinc el veí al costat i ja comencem, que si el gos se m'ha pixat aquí al costat, que no sé què, i els dos acaben com acaben les coses. No? També el fet de caminar és un fet de canvi. És molt important quan ens endinsem en el que és la natura, eh? Perquè travessem un llindar i passem per un lloc que, tot i que nosaltres som natura, pot ser hostil. Els guies de muntanya, i això l'altre dia una xerrada d'un mosso d'esquadra ens ho estava dient, no, els guies som garants de la seguretat de les persones que venen a nosaltres. No? Per què? Perquè som conscients que hi ha uns espais que poden ser hostils. Per tant, ens hem d'adaptar. Una altra vegada més, tenim l'obligació d'adaptar-nos, perquè és que si no, no ens en sortirem. No és un lloc que treu-me aquest tronc d'aquí perquè és que jo he d'anar pla, o està ple de pedres, això. Sí, és que és així, és això. És que és així. Fa anys vaig dinar amb un dels dos alpinistes que van pujar a l'Everest sense oxigen, els primers, Reinhold Messner i Peter Haveler. Jo vaig poder parlar amb Peter Haveler una bona estona, tot dinant, i deia, Peter, quin era el truco? I em deia, simplicitat màxima i prendre's les coses tal com venen. Aquests tios van fer tot en el món de l'alpinisme, amb aquestes dues normes. Hosti, igual que la natura, tu. Aquestes actituds van acompanyades del descobriment del que tenim al llarg d'aquest camí. No? Jo quan vaig a fer el curs de postgrau de significats i valors espirituals a la natura, em va tocar fer un treball que jo treballo molt a Montserrat. Montserrat és un lloc on hi va molta gent, de tot arreu del món.
El 50% dels visitants, com a mínim, són d'arreu del món. Aquest treball, quan vaig començar a fer la recerca, vaig descobrir que totes les cultures, totes les societats, compartim unes visions comunes del que és elements de la natura, no? Allò que podríem anomenar símbols. La nostra comunicació amb l'entorn sempre és simbòlica. La nostra espècie ha decidit que des de la opacitat de la nostra pròpia existència com a espècie, la manera de relacionar-nos amb l'entorn és a través d'aquesta atorgació simbòlica. L'arbre, la cova, el bosc, la muntanya, d'això n'hi ha per tot arreu. El que he descobert amb el guiatge amb gent de tot arreu del món és que a través d'aquests elements universals estem trobant uns elements comuns que fan que tots compartim un espai que ens fa sentir bé, perquè ens quadra, ens ressona amb les nostres pròpies referències. Cada paisatge és diferent. Nosaltres tenim un idioma determinat perquè un paisatge és d'una manera determinada. Però dins d'aquest paisatge tenim uns elements molt comuns. El fet de sentir-nos formar part d'una cosa més gran que nosaltres és com una tranquil·litat. Facilitar aquesta percepció ens fa sentir bé. Estem en un lloc a part i això també ens fa sentir que estem en un lloc especial. Moltes vegades fins i tot que ens fascina, i això que diu la Sílvia, doncs, que hi ha aquestes dues maneres d'entendre aquest gaudi, no? El ràpid, oh, que guapo que és això, no? O aquest pòsit que es deixa anar a poc, que segueix quan hem tornat de l'excursió, i el fet d'anar recordant o anar, diguem, vivint, experimentant allò que hem viscut durant l'excursió. No es tracta d'arribar a, sinó que allò que hem fet, això ens està generant un gran benefici d'estabilitat psicològica i espiritual, perquè hem d'entendre que totes les grans tradicions espirituals es basen en aquesta pertinença a la natura i en com ens hi acostem. El pelegrinatge, per exemple, és aquesta acció d'acostar-nos cap a un lloc que normalment la natura és ordre, és equilibri, és restauració. Nosaltres ens acostem amb aquest propòsit. Per tant, és molt important la manera en què ens estem acostant nosaltres en aquesta natura, perquè el propòsit, l'actitud, la sensació d'aquest isolament, la cooperació, la identificació, la identitat és molt important. El sentiment de comunitat, el fet de desplaçar-te, no ets un sol element, tu no estàs sol mai a la natura. No estàs sol. Per un guia és molt important desenvolupar aquests conceptes, no? És una idea que de vegades es fa difícil d'explicar i de vegades, doncs, quan fas alguna xerrada amb algun grup o amb alguns professionals, depèn de quina és la formació, es basa tot en aquesta formació física. Però el que és molt important és que aquesta estabilitat psicològica, mental, ens és comuna a tots i tots ho identifiquem, no? D'una manera o d'una altra, perquè són percepcions que des de l'acostament a la muntanya o al bosc, jo he de reconèixer que, clar, abans m'agradava molt l'alpinisme, l'escalada que feia del bosc, el travessava perquè l'important era allà dalt, no? La tècnica a vegades té aquestes coses, no? Amb el temps estic aprenent que al capdavall el que estava fent era tot un trajecte perfectament equiparable al que era un pelegrinatge. Fins i tot en un moment de la meva vida, tornant d'una expedició a l'Himàlaia molt maldestre, molt frustrant, al final el que em va alliberar una mica d'aquesta negativitat que em va durar un temps va ser fer per iniciativa pròpia, que això és molt important. A mi ningú em diu fes això, i això és molt important. Tothom tenim una iniciativa, és que ens surt de dins. Vaig fer una travessia des de Núria fins a Portbou, seguint tot el cordal fronterer. Després, amb el temps, em vaig adonar, van passar moltes coses. Igual que un peregrinatge. Vaig anar al mar. Un alpinista que tornava a l'Himàlaia va trobar el seu moment de calma al mar. Que altres psicoanalistes parlen de l'inconscient, l'aigua és l'inconscient, allà on rau tota aquesta
informació que després ens surt quan estem connectats a través d'aquests símbols. L'aigua, la muntanya, l'horitzó. La tasca del guiatge per mi és aquesta facilitació, aquest acompanyament, més que liderar o més que demanar que facin el mateix que jo. Tothom té la seva demanda. Per acabar, voldria llegir per donar fe de que això no ve d'ara, m'agradaria llegir-vos al final d'un text de Jean-Jacques Rousseau de l'any 1761, un senyor de la Il·lustració. Penseu que la Il·lustració és un dels punts culminants de la cultura occidental contemporània en el que es va establir l'imperi de la raó. Cosa que fa 300 anys anem bandejant tota la nostra intel·ligència emocional. Rousseau diu així, al final de tot un gran text, explicant tot això, us ho estalvio. Diu, dubto que cap trasbals violent, cap malaltia de l'ànima, hi pugui resistir una estada prou prolongada, i em sorprèn que els banys d'aire saludable i beneficiós de la muntanya no esdevinguin un dels grans remeis de la medicina i la moral. Fa 300 anys això es va escriure i seguim preguntant-nos com és que la natura no segueixi sent un referent per al nostre propi comportament individual, social, espiritual, físic, etc. No? O sigui que des d'aquesta perspectiva jo el que us puc compartir és que el guiatge, i vull trencar una llança perquè sembla que ningú estigui parlant del guiatge professional de muntanya, quan es fan un consell, aneu a la muntanya, aneu equipades, porteu, jo què sé, prepareu-vos l'excursió i si algú falla truqueu al 112. No! Abans, per exemple, llogueu un guia, que serà qui us acompanyarà i us ajudarà o us facilitarà a aconseguir aquest benestar i aquest propòsit que tots d'una manera o una altra, doncs tots tenim. Molt bé. Podeu aplaudir, si voleu. Per trencar la llança abans de donar pas també al públic, si volen intervenir. Escolteu, si natura està claríssim, que vol dir natura és igual a benestar emocional, no? Heu parlat de tornar a la natura, no? Hem de tornar a la natura, hem d'acostar-nos a la natura, hem de viure en plena natura per realment tenir una bona salut mental? Perquè tornar a la natura, fer una escapada, no? Allò que estem fent ara tant, que a més després de la pandèmia s'ha posat especialment de moda, no? No? Necessitem respirar. Anem un dia, i anem molts un dia a un lloc determinat. Amb això, el nostre benestar emocional... És un primer pas. És un primer pas. Depèn molt de l'actitud amb la que vagis aquest dia, a la natura. És a dir, és molt diferent si vas a córrer, que està molt bé, però si vas a fer una cursa corrent, no?, amb un objectiu concret, que sí que faràs exercici a nivell cardiovascular, t'anirà molt bé, però segurament ni te n'adones per on passes. No? A part aquesta integració de la natura, no?, que té aquest poder restaurador, no?, que t'impregnes de tot el que hi ha, com si diguéssim com un element més, amb aquesta actitud, o sigui, te'n vas a esquiar i baixes a esquiar en pistes, t'anirà molt bé a nivell de, no?, tocar el sol, o no sé, o, no?, esquiaràs, faràs exercici, però no és aquesta la idea. I no cal potser anar-hi cada dia ni... Pots tenir la natura, és a dir, tu si treballes l'hort o tens, no?, tens permacultura i tens el teu balcó, és una manera també d'estar en contacte, és diferent, hi ha molts nivells, no? Crec que és gestionar doncs un espai natural propi cadascú. Sí, podem gestionar un espai propi natural. Sí, o tenir un punt de referència que t'escapes, que fas escapades, ja pot ser un parc, ja pot ser, no?, cadascú amb el nivell que pugui, però sí tenir un punt de mirar el cel, ostres, és que no... Mira'm el cel, no tenim ni idea de les llunes que hi ha, ni de si veus les dues estels des del teu poble, de si... No, és una desconnexió total. És que ja no mirem el temps que fa, la gent ho mira en el mòbil. O sigui, ja ni mira per la finestra quan es lleva. No? Mires, avui plourà, no treus el cap per la finestra. O sigui, ja és com un desastre, amb majúscules.
Llavors, d'aquí a ser un ésser salvatge de la natura, hi ha molts matisos, hi ha molts grisos. És que jo penso que aquí, moltes vegades jo ho comento, o sigui, perdoneu, aquí no venim a desconnectar. Quan anem a fer una excursió és una de les primeres coses. No venim a, venim a connectar. Venim, perquè nosaltres estem formant part de tot això, no? Quan hi he parlat del joc, una de les característiques del joc, és la reiteració. Juguem i juguem. O sigui, els nens petits, què fan? Va, tornem a fer això. Vinga, i una altra vegada. Per què? Perquè això és que ens... és que ens ho demana, perquè és que anem aprenent. Vull dir, evidentment que tornar és com quan, per exemple, una persona quan els portava d'excursió per les ermites de Montserrat i els parlava d'aquesta institució mil·lenària dels ermitans de Montserrat, que eren místics que vivien en solitud i en silenci buscant la contemplació mística, aquest contacte total, físic, real, amb la natura, a través de la qual arribaven a Déu, i nosaltres hem de fer el mateix. Això és, els místics és del més radical, curiosament radical d'arrel, és molt essencial, però demana una actitud que nosaltres com a éssers gregaris que som, doncs el que podem fer és això, és anar a aquests llocs. Això lliga molt amb aquestes tradicions espirituals de l'espai sagrat. Tu vas a un espai segregat, nosaltres vivim en l'espai profà, i anem a l'espai sagrat, que és allà on adquirim aquest equilibri, aquest ordre, és com si pretessis el botó de reset. Doncs, anar i anar, sí, però amb aquesta actitud, jo vaig amb l'actitud d'equilibrar-me, no com una pastilla. L'altre dia llegia una notícia. Caminar una hora és boníssim perquè t'ajuda a eliminar de l'amígdala cerebral l'estrès. No, això és prendre's la natura com una pastilla. Moltes vegades l'efecte que ens dona ni ens n'adonem, l'efecte beneficiós. I això ens predisposa a entendre que no passa res aquí, sí que passa. Hem de fer anar... Però una de les premisses és que vagis sense expectatives. En el moment que li poses expectatives i que acabes dient això és una medicina, no?, que em posaré allà i m'entrarà tot, ja l'has cagat, perquè ja estàs allà pensat, esperant una cosa... Ah, com que parlem tant d'actitud, aleshores, clar, es tracta de... es pot aprendre aquesta actitud? O canviar l'actitud, perquè jo entenc les vostres paraules que, clar, moltes vegades el contacte amb la natura és el mateix, és la mateixa actitud, o actuem igual que podem actuar en la nostra societat més urbana i en la nostra vida quotidiana. Cal canviar el xip, no? I això es pot canviar? S'aprèn? No s'aprèn? Sí, jo crec que en aquest sentit l'educació és molt important, no? Sí, i aquest és aquest acompanyament que deia el Ricard, no? Que pot ser a través d'un viatge, que vas a fer, no?, una excursió o el que sigui, però pot ser a través d'altres acompanyaments que es poden fer, més terapèutics, no? De fet, aquí també hi ha tota una línia de la ecopsicologia, no?, que és treballar tot el treball més de psicologia vinculat a la natura, no?, o tota la part de teràpia forestal, que és com aquesta natura, no?, en aquest cas, no?, els boscos, són terapèutics, no perquè vagis a fer teràpia allà, sinó perquè t'aporta beneficis, no?, de manera intrínseca. Jo, per exemple, estic fent un treball amb un grup de dones que o els fills o els marits se'ls han suïcidat, no? I com aquest procés de dol molt bèstia, no? És una de les pitjors coses que et pot passar a la vida, em sembla, no? Que se't mori o una persona que tens a prop que suïcidi i que per tant tu no hi has pogut fer res, no has estat a temps, no? Doncs aquest dol tan profund, com treballat a la natura, és molt més fàcil que s'accepti, no? Que s'acabi acceptant aquesta situació. Per què? Perquè estàs a la natura, i és el que dèiem abans, de manera inconscient, tens tot el cicle de la vida, no? Tens vida que està sorgint, tens diferents edats, no?, de tot, i tens mort, no? Tens troncs en descomposició, tens tot un... I el fet d'estar allà, no?, de manera acompanyada i amb un seguiment, això de manera implícita fa que puguis integrar tot aquest dolor, no? D'una manera més senzilla que si estàs en un... Per tant, la feina que fan els usuaris del Centre Especial de Treball d'Aurora, el bosc de la Marquesa o el riu Francolí, l'hauríem de fer tots? Per això la Sílvia parla de tenir un or, perquè és que t'has d'embrutir, és que t'has de ficar les mans a la terra i sobretot veure com creix i com mor una planta, i com en traiem un profit, però sense haver de... Vull dir, veure aquest cicle de la vida, de la natura,
Vull dir, estar integrats en aquesta part d'aquest cicle, com pot ser doncs, treballar i doncs, bueno, ajudar a créixer doncs, o protegir una espècie, perquè les estàs identificant. Hi ha una consciència. És molt important la idea de la consciència. I, per tant, tot allò que et fa sentir a sobre que no estàs sol, però tu estàs fent una acció de cooperació. Va haver un senyor que era anarquista, que es deia Kropotkin, que va escriure un totxo així, que es deia l'ajuda mútua. Perquè aquest senyor era biòleg i va acabar prenent la idea de que els models de governança de la societat han de ser exactament igual de com funciona la natura a través de la cooperació i l'ajuda mútua. Per tant, formem part d'un tot. Per tant, nosaltres, amb aquestes accions, escolta, no ens segrega, ens agrega. I aquesta sensació de formar part d'un equip, formar part d'alguna cosa més gran que nosaltres, fixeu-vos que els increments de sentiment espiritual sempre van aparellats amb les grans crisis, perquè ens sentim vulnerables. Com podem aconseguir reduir aquesta ansietat que estem sols i a la nostra societat actual, que s'ha potenciat l'ego perquè ens fa vulnerables a un consumisme, a una compulsivitat, i ens fa a sobre més febles davant de determinades actituds de governança, fins i tot el fet de protestar, el fet de fer sentir els nostres drets. Aquest ego, ara m'he perdut. Doncs, el model de la natura. El model de la natura ens fa sentir part d'una comunitat. Part d'una comunitat. I això és molt terapèutic, també. El guia s'ha perdut. A vegades s'ha espantat bé. Sembla molt interessant la conversa, però m'agradaria obrir el debat a les vostres opinions o comentaris o preguntes. Si algú vol intervenir. Tenim un micròfon per aquí. Hi ha algú que vulgui dir alguna cosa? Va, aquí, tenim una... Ah, o aquí. No cal que us baralleu ara. Hola, no sé si se'm sent bé, no? Sí, i tant, perfecte. Aviam, més que una pregunta, és una reflexió. En Ricard ja sap que és una cosa que sovint plantejo i que a mi moltes vegades em pregunto, abans la Sílvia comentava les ciutats, un espai, i després la muntanya, la natura. Però les ciutats, aquests centres on nosaltres tan gregaris estem, no deixen d'estar dins de la natura. Mentre nosaltres no aprenguem a veure que la ciutat és també natura, seguim podant els arbres quan no toca, trient els nius, no cal podar arbres, els talem perquè hem de fer una zona de vianants, sense que hi hagi una ombra a la ciutat. Mentre pensem que els coloms són rates i mentre qualsevol cosa que es belluga la xafem i la traiem, i ara se n'ha anat al micro, no. Penso que no serem capaços de viure la natura perquè no som capaços de veure que la natura és tot. Nantros, en tret, nosaltres som els que hem eliminat, i amb això no dic que la ciutat hagi de una selva, però és que ens hem passat a l'altre extrem. Si no ens reconeixem a nosaltres mateixos com a integrants, encara que estiguem vivint en un bloc de ciment, no cal que anem a la natura, perquè allà farem exactament el mateix que fem a la ciutat. Seguirem arrencant una flor perquè ens agrada, pel gust d'arrencar-la i després que se'ns marceixi a la motxilla perquè no en farem res. Però m'ha arrencat una flor i potser sota hi havia alguna cosa que hem destruït. I ni tan sols han parat esment. Per mi, crec que aquí està, i això anava per la pregunta que tu et feies, l'actitud, com ho podem fer? No en tinc ni idea. És la meva gran pregunta, la meva gran reflexió. Perquè si ja no som capaços de veure que encara que visquem a la Rambla, al costat del riu, on sigui que visquem, estem dins de la natura, natura és tot. Jo sóc natura. Per tant, penso que seria el primer, no? Algun comentari per part vostra? Jo el que penso és que, certament, el problema és que quan ens hem assentat en determinats espais hem adaptat la natura a les nostres necessitats. Vull dir, hem fet jardins. Quan anem a un espai natural no és un jardí,
hi ha una dinàmica pròpia. Nosaltres forcem unes dinàmiques, no? Les podes, tot això, no? Hi ha determinades escoles, fins i tot, doncs que realment estan intentant retornar un caràcter més natural a través dels espais periurbans, diguem, aquests espais, o fins i tot a l'interior, doncs per aconseguir això. Però hi ha estudis que demostren, clar, s'ha de reduir a sobre, les ciutats són grans focus de desigualtats socials. L'acostament amb un entorn natural una altra vegada d'aquests espais urbans, per primera vegada a la humanitat hi ha més persones vivint a la ciutat que al camp. Per primera vegada a la humanitat. Per tant, i si la ciutat és un focus de desigualtats socials, acostar la natura a les ciutats una altra vegada pot ser un element aglutinador una altra vegada. Està demostrat, per exemple, que nens que viuen en espais sense entorns arbrats, que no vegin verd, o sigui, el cervell necessita veure verd, l'identifica com algú interessant i fa que el cos actuï com a tal, hi ha realment diferències en l'aprenentatge en relació amb aquests nens que en el seu entorn on viuen hi ha verd. Per tant, a les ciutats hem de renaturalitzar-les, potser, no? Perquè és que és salut. És que és salut i aquesta idea s'ha de... No hem d'anar, potser, hem d'anar cap a la natura perquè tenim uns problemes de massificació. L'epidèmia del còlera va significar canviar totalment les estructures de les ciutats. Potser la Covid i la por, aquesta por que se'ns ha posat a la Covid i com ens hem adonat que les ciutats són uns elements poc saludables, potser ens fan entendre, i aquí ja s'està qüestionant això, fins i tot s'han de construir cases amb balcons, que puguis sortir fora, val? Però que hi hagi arbres, que hi hagi verd, les places dures, han passat a la història. Espero. Sí. Tenim una altra intervenció. Hola, és el Francesc Rovira, som de Catalunya i perfumista des de fa 40 anys. I dintre del que has dit abans, que passem per el bosc a ganyets, ara ja m'ho prenc amb més calma. Ah, va, correcte, ara ja m'ho prenc amb més calma. Però que jo últimament, fa més de 20 anys, el que he vist és una massificació dels esports de muntanya, diem-ne això, d'esports, no? La gent no gaudeix de l'activitat que està fent, sinó que va batir marques, el camí de Montserrat de l'altre dia, quan tombes cap a la Agulla, cap al Col de les Portelles, i vas passejant i ve gent darrere que està fent running, que abans era córrer, voy. Això, i ho estem venent, això ho estem venent a la televisió, ho estem venent a tots llocs que la muntanya s'ha convertit en un parc d'aventura. No és un lloc on gaudir, no? I per mi, jo sóc una persona, en primera persona, de problemes de salut mental. Per mi la muntanya m'ha salvat la vida, i els boscos més. Desgraciadament no puc permetre el luxe de vivir a la muntanya, però va ser la meva intenció. No he vist com mal lloc, no me puc queixar. I res més, no? Això serà la pregunta, bàsicament, és si no penseu que des de tots els llocs estaments la política neoliberal, el consumisme i tot això no està malbaratant tot el nostre patrimoni, que és patrimoni de tots nosaltres, no? Perquè ara de passar la muntanya ja deus boscos preparats amb tirolines, vies ferrades, n'hi ha més ferreteria que això, n'hi ha andant a la muntanya. Què hi dieu? És que ha de ser una prioritat el tema de conservació d'aquest patrimoni, és que és bàsic, és que és la matèria prima. Però clar, si de la prioritat més bàsica, si la veiem encara com a recurs, és que fins i tot no, es parla de, no, com a recurs pel benestar, bueno, recurs. No, és que ha d'estar i ja està. Llavors, que és un tema d'educació i de base, de valors bàsics d'una societat, a donar-li valor a això, no? Perquè és que si no ja podem plegar. És important no convertir la natura en un parc temàtic. O sigui, hi anem camí. Ja anem en camí de convertir-ho, o ja hi hem arribat. Fins i tot ja comença a haver grups d'inversió interessats en el negoci de la muntanya i de la natura, perquè estem girant la mirada a la natura. Per tant, una vegada més estem abocant això cap al lleure, el consum de lleure, o el lleure de consum, diguem com vulguem. És greu en aquest sentit perquè, clar, la natura
creix lliure. Vull dir, no podem parlar d'explotar la natura com un recurs d'explotació de benefici. Té uns recursos limitats. O sigui, cada any s'està dient doncs, que aquí a casa nostra, al mes de maig, ja hem consumit tots els recursos que la Terra és capaç de donar-nos per la nostra pròpia, per el nostre propi consum. Tot el que fem i consumim i explotem a partir del mes de maig és la targeta Visa a crèdit. A crèdit. I ja sabem què passa quan vas tirant de crèdit. No? Em sembla que no ho estiguem fent, sobretot perquè les actituds que ens estan demanant quan anem a un entorn natural és una satisfacció immediata. És com si agafo una muntanya russa i ja està. Clar, jo una de les coses... Preu perquè hi ha més intervencions. Sí, lligat amb això, no? Que al final el discurs més racional d'explicar per què s'ha de conservar i de més, uns cops no funciona, no? Perquè pots explicar, no, és que a nivell ecosistèmic aquest, no? aquest ecosistema és únic, té molta biodiversitat, i la gent, vale, molt bé, té molta biodiversitat. Però al final, molts cops el que funciona és si aquesta persona està allà i diu, ostres, però quin lloc, però quina sensació que he tingut. És això el que fa fer un clec molts cops. I que aquella persona diu, és que val la pena conservar això, és que això no pots destrossar-ho, no pots... Llavors, bueno, són punts d'aquests que a vegades les actituds també les canvies tenint vivències d'aquestes, no? Una altra intervenció. Precisament la meva pregunta anava per aquest camí, no? Que veient com els ecosistemes s'estan degradant, si hi ha una diferència sobre l'efecte que tenen en la salut els ecosistemes que estan més conservats que aquells que s'estan degradant. Sí, bueno, jo em dedico més al tema de boscos, no? I de fet hem fet comparatives a l'hora de com et beneficia a nivell de salut en ecosistemes en boscos madurs, no? O amb graus de maduresa, és a dir, que els que no han estat massa tocats, massa talats, és a dir, quan més vell és el bosc, a nivell d'estructura, a nivell de biodiversitat, a nivell de tot el que, no? Tota aquesta aerobiota que dèiem que, no? Tots els fongs, bacteris que tens, com tot això, tot el que t'incorpora, no té res a veure amb un bosc, per exemple, amb una plantació o amb un bosc degradat, no? Llavors sí, és que només la sensació que tens quan entres ja no té res a veure una amb l'altra. Però si vas aprofundint amb tots aquests estudis, fins i tot vam fer un estudi amb dones amb fibromialgia, no? Els efectes que tenien d'estar determinades estones en un bosc que no era madur i boscos madurs, i els efectes eren molt més grans en els boscos més ben conservats. Més preguntes? Alguna reflexió més? Allà en tenim dues paraules demanades. Els ions negatius que surten dels boscos, l'element energètic, diguéssim, aural dels camps energètics que això toquen tots, com per exemple les radiacions, els ordinadors, això és molt, diguéssim, que és energèticament gratificant pel cos. Més que res. Molt oblidat, sí. Sí, també, sí, totalment d'acord. Hi ha molts més ions negatius en els espais naturals, en els boscos, i com més ben conservats estan, i per tant això ens afavoreix. Sí, sí, és un dels punts. I cada cop hi ha més estudis vinculats a això. Gràcies, passo la paraula. Molt bé. Gràcies per ajudar-me en la conducció de l'acte. Muchas gracias y discúlpenme que hable en castellano. Entiendo perfectamente el catalán, pero no parlo. O llegeixo y... pero no parlo. De acuerdo con usted, yo llevo aquí muchos años, pero soy de Bilbao. Cuando vine aquí al poco tiempo, necesitaban mis ojos ver verde, porque Tarragona es muy seca. Además vivo en todo el centro de Tarragona, por tanto, yo ansiaba, necesitaba mi organismo percibir la esencia del verde, porque tanto los olores, como los colores, como las vibraciones, todo tiene una percepción en el organismo. Y al estar en un bosque, en una montaña, ¿qué es lo que ocurre? No es lo mismo estar pisando hojas naturales, ver cómo corre el agua del río, el olor a musgo. Eso crea una serie de emociones que tu organismo está produciendo realmente todo un tipo de medicina natural. Por tanto, nos sentimos tan bien en el bosque, en la naturaleza. Cuando las personas van solamente con ánimo de competición, claro que no lo perciben.
pero si tú vas pisando, tus pisadas se están quedando marcadas y realmente estás percibiendo los olores, los cánticos de ciertos pájaros, el movimiento de las hojas, toda esa naturaleza realmente es curativa. Y eso se trata muchísimo y está súper estudiado durante muchos siglos en todas las medicinas holísticas. Así que quiero darles las gracias por todo lo que han comentado ustedes, que realmente estoy totalmente de acuerdo. Muchísimas gracias. Molt bé. Gràcies també per la seva intervenció. Ja tenim una altra paraula demanada. Si de cas, referent amb això, va haver un experiment que als anys 80, Ulrich, el de la finestra. Ah, sí. Un metge, un cirurgià, ell va patir una cirurgia ell mateix i convalescent va tenir una idea que va transformar després en un estudi en què van trobar que tots els pacients que es restablien d'una operació sí tenien una finestra en la seva habitació on eren convalescents, que donava en un entorn natural, amb arbres, amb bosc, amb verd. Es recuperaven abans que els que no tinguessin aquesta vista des de la seva habitació. I de fet, degut a això, els països nòrdics, després de les operacions, han muntat com un sistema de com d'apartaments on el postoperatori, la recuperació, es fa en espais naturals. I per tant, en comptes de durar 3 setmanes, dura 1 any i mitja. No? Per tant, això ho han portat a la pràctica de la sanitat pública. Endavant. Bones tardes. Jo parlo tant a poc a poc perquè estic operat de la tracotomia. M'entendreu? Les coses diré, me sortirem en català o en castellà. Però, bueno, soc de la Ribera d'Ebre. Va haver el foc també, aquell foc forestal de Flix, de la Ribera d'Ebre. És que planten algo, fa temps que ja s'ha cremat, o si no, el foc de la Terra Alta, que van morir els dos bomberos. I encara, si, bueno, farà 2 anys o 3 anys que vaig passar per allí en bicicleta, i vaig veure que baixaven els troncs dels pins a prop de la carretera. I d'implantar no se veu res, ni a la zona de la Ribera d'Ebre, la Torre de l'Espanyol, Vinebre, res. No se veu res que hagi mogut ni un arbre. En una llarga podria ser, no? Sí, al fil d'això, aleshores us pregunto, clar, en casos d'aquests incendis, la repoblació forestal és especialment urgent o adequada? Es pot fer o no es pot fer? Quins efectes pot tenir en el benestar emocional de les persones de l'entorn, dels que hi treballen i dels que, no? I sobretot si estem parlant, com diu ell, d'aquests incendis tan devastadors com el de la Terra Alta d'Horta de Sant Joan de Fanys o el de la Ribera d'Ebre. Clar, tens diversos components. A vegades sí que t'has d'esperar a replantar i de més, però sí que molts cops a nivell social, no? És interessant perquè és un retornar al que hi havia i de veure, no? Un incendi és una de les coses que més t'afecten a nivell psicològic. És tremendo, no? Que se't cremi també el teu entorn. Per tant, sí que a nivell social és important a vegades aquesta reforestació, però a vegades has d'esperar un temps perquè se senti allò, per si hi ha erosió, no? Cada lloc s'ha de mirar, depèn de com és el terreny. Però si la pluja plou... Ja, ara ens posiciona. Sí. Malauradament, ja l'hem entès, ja. Els incendis darrers, pel que sembla, tenen una intensitat. Els incendis del Mediterrani sempre han estat una part del sistema. Natural, sí. Fins i tot les cendres aporten nitrogen i altres nutrients, no? Per exemple, els pins, les pinyes són piròfils, ja els hi va bé, no? Que es cremin per... I ja hi ha plantes adaptades a després. L'estepa blanca, per exemple, és una de les primeres que intenta evitar, creix ràpid
i amb les arrels intenta aturar el que pot venir després. El nostre clima mediterrani, després de la calor, ven unes ruixats, venien, ara vés a saber què passa. Però clar, és tenir raó, com a geòleg, doncs certament doncs, l'erosió en un terreny cremat doncs, és molt més intensa, perquè aquestes espècies que afermen el sòl, que és la part més superficial de la terra i que és la que conté els nutrients, se'n va avall i a altres vegades doncs, aleshores ja no hi ha solució, depèn dels llocs, has d'estudiar si aquesta cobertora està prou protegida o s'han de fer actuacions per evitar l'erosió. Perquè moltes vegades el nostre sistema ja està fet per rebrotar. Les alzines rebroten, els roures també. Montserrat va patir un incendi impressionant el 1981 i el 1994, Sant Tornem-hi. I ara vas allà i jo penso, bueno, vaig passar el dol, perquè és un dol el que passa, és una pèrdua això. No? I ara, clar, quedes mirant aquest paisatge i dius, bueno, aquí hi havia doncs, aquell bosc de pinassa, doncs ara hi ha alzina. Bueno, també hem d'entendre que l'entorn natural també evoluciona. Quan parlem del bosc, era d'això. Bueno, en quin moment, no? En quin moment hem fet la foto, no? I ens hem de resignar, ens hem d'adaptar. I a vegades més adaptar-nos, també ens hem d'adaptar-nos a la pèrdua i al dol, moltes vegades. Hi ha alguna altra intervenció? Sí, aquí davant i allà darrere, no? Oi que sí? Doncs anem primer al davant i després al darrere. Merci. M'han fet pensar que just aquest matí m'explicaven que hi havia una dona del Japó que venia cada any aquí a Tarragona i quan hi preguntaven per què, deia per dos motius, un per negocis, perquè era vindre aquí a fer unes compres cada any, i el segon és que m'aixeco molt d'hora, vaig al balcó del Mediterrani, veig com surt el sol, que és veritat que és una passada, no? I veus el mar en calma, l'horitzó, el sol, i tot seguit pujo a la part alta, quan encara s'està fent de dia, i oloro la pedra, les olors que queden impregnades de la humitat de tota la nit a la pedra, que és, sí que és un invent humà, però té una història, és molt més natural que un edifici que es faci avui dia. Llavors, aquest esperit que sí que tenien els romans, de mantindre un contacte amb la pedra aquesta que és més natural, que és, al cap i a la fi és destrossar una muntanya, sí, però és per portar-te-la a tu, no és fabricar una cosa totalment artificial. Potser l'hem perdut a les ciutats, bueno, potser no, segur l'hem perdut a les ciutats amb, aquesta, amb aquests anys que ara ja no s'estira tant, però una època que es va fer de tindre el lloc de treball lluny del lloc de residència, haver-te de desplaçar durant una bona estona, normalment en vehicle privat, per tindre un habitatge ple per la nit i una oficina buida durant tota la nit, i viceversa, tenim dos espais buits i cap d'ells artificial amb un cotxe que a més és mecànic mentre et carregues tot el paisatge que tens entremig. Llavors, clar, aquesta és la situació, o podria ser aquesta la diagnosi de com hem arribat a aquesta situació d'ara. Però ara el canvi és molt difícil, ha de ser molt a poc, ha de ser quasi centímetre a centímetre, no pots agafar, o sí, de sobte transformar una ciutat. Ha de ser molt lent, ha de ser molt, perquè a més durant èpoques també s'han plantat arbres que no corresponen i s'ha de tallar a l'estiu quan necessitem ombra i ha de créixer a l'hivern quan no la necessitem, perquè aquell arbre sí que ho necessita, però nosaltres no. Llavors, no està una pregunta, és més aviat una reflexió, no? Ens costarà molt de temps arribar a aquest punt, però és cert que si no es comença tampoc s'hi arribarà mai, no? No sé si voleu fer algun comentari, mentrestant tenim allà alguna cosa breu, Sergi, sí, o Ricard? Jo, la meva opinió personal, és molt personal. Començarem a canviar quan ens quedi més remei. I no estem ja en aquesta situació? Sí, però encara tenim molt a perdre. Quan no tinguem res a perdre començarem a canviar. Malauradament la nostra societat està absolutament adormida. Vull dir, és increïble que fa 50 anys els científics estaven dient al tanto, al tanto, al tanto. L'últim informe de l'ONU és igual. Senti què dic? És igual. Encara hi ha gent, encara estan dient, no, perquè baixarem. No, no, els científics el que diuen és, preparem-nos per la caiguda, per l'aterratge. No parlo en fatalisme, però sí des de l'adaptació. Quan no ens quedi més remei, doncs potser sí, i depèn una altra vegada de la voluntat i la consciència. I moltes vegades de la nostra pròpia idea col·lectiva com a comunitat, i això, per exemple,
hi ha una persona que a mi m'inspira molt, que es diu Satish Kumar, que és un activista per la pau, que té una escola per la pau a Gran Bretanya, i em deia, mireu, si voleu canviar, si voleu canviar, deixeu-vos estar dels polítics, de l'administració, no. Treball de base, treball de base. Si no comencem nosaltres a canviar la nostra pròpia actitud, a dir, doncs, redueixo el consum dels... Mira, no me'n vaig de viatge amb l'avió perquè és un consum salvatge. Estic participant d'una indústria que és depredadora. Estic consumint uns productes o d'una indústria doncs, que fa que a l'altra banda del món perdin la seva biodiversitat per conrear soja per als animals que jo m'estic cruspint aquí en forma de fuet quan m'adona la gana. En lloc de dir, no, només ho faré i seguiré una dieta molt d'acord amb això, no? Clar, davant d'això dius, ostres, però això quant costarà? La resposta de Satish Kumar era, mira, s'ha de ser optimista. Si vols ser activista, has de ser optimista. A veure, una altra intervenció, anem acabant, ens queden 10 minutets. Hola, bona tarda. Volia preguntar sobre el tema que parlàveu de tota aquesta química, que hi ha el bosc, aquests serpents, aquest bioma, tot això. Si hi ha estudis comparatius sobre boscos més aviat doncs, de, més temperats, feixeda, rouredes, o boscos més del sud, no? Més alzinars, perquè tinc la sensació que aquí, a les comarques de Tarragona, no? Tenim com una mica de complexe de sud. No? Sempre sembla que mirem cap al nord, no? Que sigui sempre millor el del nord, de boscos més, no? Muntanyes més altes, boscos més verds, caducifolis... I també tinc la sensació, quan passegis per un bosc mediterrani i després de la pluja, és un escàndol de flaires, no? Que potser és tot el contrari. Per una banda això, i per altra banda, sobre el que parlava aquí el company, parlava dels incendis, com transformen el paisatge, si hi ha també algun estudi fet sobre com la transformació bestial que estem fent del nostre territori, contínuament, que generem uns paisatges agressius, que possiblement generen una societat agressiva, si hi ha algun estudi també en aquest sentit fet sobre com afecta aquesta transformació del paisatge que passa molta gent que al seu voltant, no, el seu poble s'ha cremat i però és que hi ha una tendència totalment doncs, apàtica, el sistema immunitari baixa, tot això està, no? I de quina manera, que és un factor molt important, doncs, si això s'està de manera conscient, perquè entenc que també des de l'administració no ho és en cap moment, no? Perquè veus urbanitzacions que no tenen cap identitat, veus espais transformats que podrien estar en qualsevol altra banda, no sabries col·locar perquè és que són com a cromos, no? I sí, perquè crec que som fills, o sigui, les persones entenc que són producte del paisatge d'alguna manera. I quan se les fa un paisatge, alguna part nostra doncs, queda com a coixa, no? I aquest és un tema que doncs, no sé si també hi ha algun estudi o alguna cosa al respecte, que suposo que sí. De la primera pregunta, de fet, els que estan estudiant més el tema aquest de, no, del tipus de terpens, de substàncies volàtils que hi ha en els diferents boscos, són sobretot els italians, tot i que l'Autònoma també hi ha un equip que està estudiant, però al final els boscos que més s'estan estudiant són els més mediterranis, els més del sud, no? Tot i que clar, tenim com més idealitzat, que és un gran error també, no? Els boscos més frondosos, no? Que és com la tendència, no? Molta gent s'imagina un bosc i és el bosc aquest més frondós, de coníferes, etc. Aquests tenen unes propietats i t'aporten unes coses, hi ha unes combinacions, unes sinergies, però el bosc mediterrani no té res a envejar, és a dir, a nivell de substàncies volàtils i de terpens, amb tota la... ja només són els arbres, és tota l'altra vegetació, no?, que tens. Per tant, en aquest sentit, de fet, és sentir-ho, no?, també, que quan estàs en cada un d'aquests boscos, i de fet, vinculat amb això que deies, no?, cada cop també hi ha algun estudi vinculat amb això, que tu estàs adaptat al teu territori, per tant, el bosc que t'aporta més coses a tu serà el teu, serà el mediterrani. Potser vas a un frondós d'aquests i et sembla espectacular, no?, també, perquè també tenim, no?, més la idea aquesta vinculada, més de conte, més de, no?, aquests boscos, però al final el que tu estàs vinculat és aquest altre, el teu. I els mediterranis en aquest sentit són els que s'estan estudiant més en diferents moments del dia, perquè són substàncies tan
tan ràpides, que canvien tan ràpid, tan volàtils, no? tan canviants, que no té res a veure, la mateixa molècula s'ha transformat en pocs minuts que han passat, ha passat a ser una altra cosa, per la temperatura, per la insolació, per tot. En aquest sentit són complicats aquests estudis, vull dir que s'inverteixen molts diners i és complicat perquè és això, és molt canviant. I llavors amb els aparells que s'utilitzen també pots mesurar unes quantes substàncies, però n'hi ha tantes, vull dir que amb això és una línia que està començant en els últims anys, però és complicat. I respecte a estudis de com afecta el paisatge, sí que n'hi ha. Bueno, la capacitat restauradora del paisatge, per exemple, no? Tropicarla, ambientarla també d'això. Sí. Hi ha molts estudis sobre fins i tot els paisatges, que el concepte de paisatge és molt divers. Però vinculat més a com t'afectava, si hi havia hagut algun canvi en el teu paisatge proper? No, anava més per aquí o no? Era més... Aquell quotidià, no? Com el teu paisatge quotidià, de cop i volta, doncs, queda transformat per una situació doncs, traumàtica. I com d'alguna manera doncs, a nivell psicològic té que tenir una afectació, perquè clar, som producte del paisatge, si és així, si aquest paisatge es transforma, doncs d'alguna manera això... Clar, té afectació segur, sí, però jo no sé si hi ha estudis, sí que hi deuen haver. Estudis, no ho sé, potser la UICN, per exemple, demana doncs, que la gestió dels espais naturals protegits sigui compartida per gent que hi viu, allà. No només no és per tècnics, hi havia un tema de pertinença, no? Però i d'identitat. Però estudis que segurament n'hi ha, però tan concrets no ho sé. El que està clar... És molt interessant, sí, perquè és clar que t'afecta, és que... Des del concepte, per exemple, de l'espai sagrat, que és un paisatge molt concret, que és la lent a través de les quals totes les comunitats... Això és comú a tot el món, i no està lligat a la religió, és un tema absolutament antropològic. Ens sentim custodis, un espai a través del qual nosaltres ens sentim identificats i ens genera un sentiment de col·lectivitat. Sembla ser, això em sembla que Josep Maria Mallarà, que amb això ens podria il·luminar molt més, hi ha comunitats indígenes que en veure destruït el seu paisatge els ha conduït a suïcidis col·lectius, perquè han perdut la seva identitat i la seva capacitat de pertinença, això que no estan sols, no? Però s'han sentit sols, vulnerables, i han acabat aquesta manera. És aquesta relació amb la natura, que total. Nosaltres la tenim com, aquí està la natura i aquí estem nosaltres, no? Com a societat occidental, però hi ha moltes altres, no tothom del món entén la natura de la mateixa manera. De fet, no? Moltes cultures no és natura. No existeix el concepte natura, no? Com a tal, com a separat. Llavors, clar, això també et dona molta informació. Sembla que tenim allà, no? Havia demanat la paraula al costat de l'últim, no? No. Algú més vol intervenir o tanquem l'acte? No? Doncs, escolteu, Sílvia, Ricard, ha estat un plaer, però crec que ha estat molt interessant. També podeu aplaudir. Sílvia Gili, Ricard Fernández. Què estic dient? Martínez. Ah, perdó, acaba igual. Jo també m'he perdut. Escolteu, moltes gràcies per la vostra assistència. En nom d'Aurora, crec que ha estat un acte magnífic aquest per celebrar el 35è aniversari de la Fundació de l'Entitat i els 25 anys del Centre Especial de Treball. Teniu les butlletes, si les voleu omplir, si voleu participar, si voleu ajudar a Aurora, doncs aquí teniu l'urna vermella a la taula de sortida de l'acte. Moltes gràcies per les vostres ponències, moltes gràcies a vosaltres per la vostra assistència. Fins la propera. Bon vespre.